Bueno, pues 24 minuts sobre les 2 de la vesprada. Avui toca Banyeres, que hem de fer notícies molt bones, notícies que evidentment per a la cofradia de Santa Llúcia no ho són tant, però l'actualitat mana. Bon anem a Banyeres, però ara bon anem a l'alcaldia. Bon anem a l'Ajuntament de Banyeres, allí ja mos espera en directe l'alcalde de la vila. Josep Sempere, senyor alcalde, molt bona vesprada. Com estem, lo primer de tot? Hola, molt bona vesprada. Mira, doncs així estem batallant. Primer que res, aprofite que aquesta salutació, perquè no vull que se m'oblide, el felicitar a Ila Turas Ferre, que ha rebut el Premi a Indústria de la Moda i que bueno, l'ha rebut este cap de setmana el Premi des de l'Ajuntament de Banyeres de Mariola, felicitar Perfecte. A l'empresa. Perfecte, el que està bé sempre està bé. Senyor alcalde, quines novetats tenim perquè estem en una setmana que ara ve Tots Sants, l'actualitat política, la pandèmia, el toc de queda... Quines últimes notícies ens pot donar l'alcalde de Banyeres, Josep Sempere? Bueno, respecte al tema de la pandèmia, bueno, ja se sap tota la normativa que ha eixit per part de la Conselleria de Sanitat al respecte del toc de queda, dels usos de parcs i zones d'esplai que han d'utilitzar-se només des de les 8 del matí fins a les 10 de la nit. Després el tema de la normativa per a bars i restaurants. Des de l'Ajuntament hem tret la comunicació corresponent, s'ha fet un ban per a fer arribar a totes les cases aquesta informació i bueno, pues ahí estem batallant. Esperem que entre tots, també amb la responsabilitat que confiem que té el veïnat de Banyeres de Mariola, que això doni fruit i que acabem amb la pandèmia. Una setmana complicada perquè la tradició és la tradició, el cementeri de Banyeres de Mariola i les visites obligades. Una recomanació, senyor alcalde, anem a escalonar les visites, anem a tindre un control per a que no mos en vagi res de les mans, no? Crec que estan les coses ja preparades en Banyeres. Disculpa, Pere, estaves dient-me... Digui que preparar tot el control de prevenció per a la visita al cementeri de Banyeres? Ah, sí, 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 però sí, és que m'havia faltat el tema del cementeri, disculpa, Paco. Sí, sí, nosaltres des d'ací, des de l'Ajuntament, també vam treure ja un comunicat esta setmana passada parlant i dirigint-se a la ciutadania a que faci una visita escalonada del que és la visita al cementeri per Tots Sants, no només per al dia de Tots Sants, sinó també per als dies previs que suposo la neteja i l'ornamentació dels diferents nichos i això és el que hem demanat, que la gent vagi de forma molt escalonada, que no s'espere a l'últim dia per anar a engalanar aquests nichos i que després també hem demanat que la gent, per favor, que no vagi el dia 1 al cementeri. El cementeri estarà obert, es podrà utilitzar, però de forma que no tot el món vagi aquest mateix dia 1 a visitar els seus familiars difunts, sinó que ho faci al llarg de tot el cap de setmana i al llarg de les setmanes següents, que el cementeri continua estant obert sempre i, per tant, es pot fer aquesta visita. Tots sabem que és una data significativa per a tots, perquè és un dia en el que es fa record a les persones que ja no tenim amb nosaltres, però estic segur i convençut que tots els familiars que ja no estan amb nosaltres estaran ben contents si la visita es fa en un altre dia diferent del dia 1, perquè el que hem de mirar sobretot és el que no hi hagi aglomeracions de persones i que es faci tot baix control. De tota manera, dins del cementeri també va instal·lar-se alguns sistemes de direcció de carrers i també els accessos d'entrar i d'eixir aniran marcats per a evitar que hi hagi aglomeracions. Una última cosa, senyor alcalde. Continua la campanya d'ajuda a les pimes, comerços, xiquetets empresaris, autònoms, en aquest esforç econòmic que està fent l'Ajuntament de Banyeres. Continua la campanya endavant, alcalde? Sí, bueno, l'ajuda o la subvenció que des de l'Ajuntament es va treure, juntament amb la Diputació Provincial d'Alacant,
per a xicotetes i mitjanes empreses, autònoms, comerços, etc. Ha finalitzat ja el que és el termini de presentació d'aquestes sol·licituds d'ajuda i ara bueno, està fent-se aquesta valoració de punts per a veure quines són les persones i fins a quin màxim econòmic arriben aquestes ajudes a cada una de les persones que s'han presentat. Val? Recordem que eren ajudes de 1.000 a 2.000 euros i que bueno, si està acceptada i està tot presentat correctament, com a mínim són 1.000 euros i amb un màxim de 2.000 euros. Alguna notícia d'última hora que ens pugui afegir, senyor alcalde? Bueno, pues una altra alegria, una altra felicitació, perquè si he començat la meva intervenció felicitant a Aila Turas Ferre per aquest Premi Nacional de Moda, vull també a felicitar, no, encara no és un premi, però ja és una nominació que també és una forma de reconèixer aquest treball. Bueno, avui ens hem enterat que Mari Carmen Soriano, una modista d'ací del poble, ha estat seleccionada com a nominada per a, com a millor vestuari en les arts escèniques. És a dir, que bueno, des d'ací també felicitar-la, encara que ho he fet aquest matí personalment per telèfon amb ella, que precisament es trobava a València en els assajos de la gala, i bueno, pues esperem que hi hagi moltíssima sort i bueno, com he dit, ja és un reconeixement a tota la seva trajectòria professional com a modista, ja que així al poble se li coneix per Mari Carmen la modista, ni més ni menys. Molt bé. Alcalde, últimament Banyeres vola molt alt. Això és una bona notícia per a tots i per a totes, no? Bé, sí, Banyeres és un poble de sempre, és un poble molt treballador, molt emprenedor i com sempre doncs el fet d'estar sempre en actiu i sempre estar reconvertint-se i treballant molt i totes aquestes coses doncs es fa que després arriben els fruits com puguen ser aquests reconeixements en forma de premis. Moltíssimes gràcies, Josep Sempere, molta sort, que vagi bé, cuida't. Gràcies. A vosaltres. Bueno, ja veuen, també avui més premis i més reconeixements a la vila de Banyeres.